Hola, bon dia a tots i a totes i benvingudes i benvinguts a aquesta jornada que m'aporten les dades obertes. Jo sóc l'Anna Sáez i treballo a l'àrea de dades obertes de la Generalitat de Catalunya i avui fem aquesta sessió per compartir una mica amb vosaltres doncs, els principals beneficis, què són les dades obertes, quines aplicacions tenen i així, sense més, doncs, comencem. Us compartiré la presentació. Perfecte. I comencem. Aquí, objectius de la sessió. Com segurament ja haureu vist, aquesta sessió està dedicada doncs, a introduir el concepte de les dades obertes, fer aquesta primera aproximació per, diguéssim, de les característiques, principis i beneficis de les dades obertes. També per identificar doncs, bones pràctiques i lliçons apreses que durant tot aquest temps de dades obertes a la Generalitat de Catalunya o a les administracions públiques doncs, hem pogut anar aprenent. També ens ha de servir doncs, per compartir casos d'èxit, exemples de reutilització de dades, que com sabeu la reutilització és un dels objectius principals de l'obertura de dades. I també per promoure, doncs, com a objectiu final, promoure la publicació i ús de les dades obertes a les administracions públiques catalanes. Aquí, per tant, aquesta no serà una sessió tècnica, no entrarem en matèria, no?, de transformació de dades o eines de visualització i per això al llarg de l'any doncs, teniu altres formacions enfocades a portar a la pràctica l'obertura de dades o fins i tot doncs, aprendre com visualitzar les dades a través d'eines com de visualització com poden ser el Power BI. Aleshores, pel que fa als aspectes una mica més logístics, la sessió d'avui és una sessió d'una hora i mitja i dividirem una mica de la següent manera. Farem 1 hora i 10 de contingut de sessió, on podrem anar explicant doncs, tots aquests aspectes i aviam si doncs, podem assolir aquest objectiu no?, de difondre de totes aquestes bones pràctiques, exemples de reutilització. I després tindrem uns 20 minuts per respondre totes les preguntes que hagin pogut anar arribant al llarg de la sessió. Us recordo que disposeu d'un apartat de preguntes, un apartat de Q&A, aquí al Zoom, que vosaltres mateixos doncs, podeu anar doncs, escrivint les preguntes i nosaltres doncs, dedicarem aquests 20 minuts al final de la sessió per anar donant resposta. També tingueu present que en cas que no ens doni temps a respondre totes les preguntes, nosaltres tindrem vull dir, ens podrem descarregar totes aquestes preguntes, donarem resposta i us les compartirem. Així que d'aquesta manera també us compartirem els nostres contactes perquè pugueu fer-les de forma còmoda. D'acord, doncs avui, com us deia, aquest és una mica l'índex, com ens hem estructurat aquesta sessió. Després de passar per l'explicació i contextualització de l'evolució de les dades obertes al llarg de la història, de què són, parlarem dels principis, beneficis i aplicacions, com comentàvem, i després passarem a fer una part, diguéssim, una revisió de tot el marc normatiu, tant a nivell europeu, a nivell estatal i a nivell català, de les dades obertes, com es regulen les dades obertes, i després ens centrarem doncs, en l'estratègia de dades obertes de la Generalitat de Catalunya. Quina és l'estratègia que ha adoptat i que estem seguint avui en dia. Després també farem un breu apunt sobre el paper del govern de les dades, que té molta relació i és molt necessari a l'hora de tenir unes dades obertes amb la màxima qualitat possible. I després, doncs, com comentàvem, us ensenyarem alguns dels casos d'èxit d'aquells projectes més rellevants de dades obertes i que ens han funcionat o que ens estan funcionant. Després també algunes eines d'impuls d'obertura, és a dir, com puc aplicar, com puc fomentar l'obertura de dades a la meva organització, quins són els, no?, a nivell de com un decàleg, en aquest cas són 5 punts, però quins són els 5 punts necessaris per tenir èxit a l'hora d'obrir dades i poder diguéssim, doncs, empènyer tota l'organització amb aquest canvi cultural. Després compartirem alguns exemples de reutilització de dades, tant interns de la pròpia Generalitat o de la pròpia administració com externs, i també, finalment, doncs, algunes eines, recursos que volem compartir amb vosaltres per tal de que pugueu, doncs, aprofundir una mica més en aquest àmbit. Aquí, com a primera part,
segurament molts de vosaltres ja sabeu què són les dades obertes o ja hi heu treballat. D'altres potser sabeu que teniu companys que hi treballen o fins i tot heu pogut diguéssim, sentir o parlar de les dades obertes als mitjans de comunicació, en àmbits com el periodisme de dades, potser arrel de la pandèmia de la Covid-19, també. Aquí la idea és, diguéssim, poder homogeneïtzar una mica aquesta informació. Sabem que hi ha molts participants tant de l'administració de la Generalitat, del seu sector públic, també a nivell local. Aleshores, és per, diguéssim, compartir i poder, diguéssim, assentar aquest concepte. D'una banda, què entenem per dades obertes? Les dades obertes són conjunts de dades, són dades que es produeixen o que es recopilen des d'organismes públics i que finalment les administracions acaben posant a disposició de la ciutadania, de la societat, perquè aquestes dades puguin ser reutilitzades i es puguin fer servir lliurement de forma senzilla i còmoda. Després veurem també com s'han de compartir aquestes dades, no? Quins són els principis bàsics. Després també veiem que són dades, les dades obertes són unes dades amb un gran valor potencial, essencials per la transparència de les administracions públiques, però alhora també són dades que poden generar doncs, benefici econòmic, eficiència dels serveis, igualtat d'oportunitats per a la ciutadania. Després també són dades que poden incloure informació sobre diversos àmbits i categories. No són dades centrades en un àmbit específic, una categoria, sinó que són dades de tots aquells àmbits que pot, diguéssim, treballar o incidir una administració pública. Aquí teniu alguns exemples, no? Doncs demografia, economia, transport, salut i altres. I com bé deia, les dades s'han de publicar i utilitzar d'una forma senzilla i còmoda, accessible, i per tant es publiquen sota llicències obertes sense cap tipus de restriccions i en format doncs, fàcilment reutilitzable. Un cop vist doncs, què són les dades obertes, farem un breu repàs de la història d'aquests últims 30 anys de com han evolucionat les dades obertes. Aquí veieu que la idea de dades obertes no és nova. No? Té les seves arrels en el moviment de transparència i accés a la informació a la dècada dels 90, on van haver aquests primers esforços pel dret a saber. És a dir, quina informació té disponible l'administració pública i com la puc consultar. Tot i així, inicialment, el terme dades obertes que apareix al 95 apareix en un primer document científic i l'objectiu d'aquest document era promoure l'obertura de dades ambientals i geofísiques. Sabem que l'acadèmia fa molts anys que treballa amb ciència oberta, amb dades obertes i, per tant, aquests va ser, doncs, van generar la primera llavor també per poder fer més incisió a les administracions públiques. I aquí també es van començar a crear o a imaginar o a dissenyar les lleis, les normes d'accés a la informació per part de les democràcies més avançades, com poden ser, per exemple, els països nòrdics. Ja cap a la dècada dels 2000, un cop el nom, diguéssim, ja se sente i el nom ja comença a créixer, l'ús del terme és d'una forma molt més freqüent. I aquí també els Estats Units té un paper molt important, perquè a Califòrnia, com veieu, un grup d'emprenedors i activistes per la transparència i també per l'ús d'internet, es van reunir per poder debatre sobre aquesta definició i conèixer les implicacions. És a dir, quina qualitat han de tenir les dades obertes, on s'han de publicar, com s'han de publicar. I aquí està molt lligat el concepte de dades obertes al concepte de govern obert. És inherent. Com sabeu, el concepte de govern obert, a banda de dades obertes, inclou la transparència, inclou la participació, inclou la col·laboració. I aquí, aquestes idees de transparència, de bon govern, al cap i a la fi, van impregnar doncs, aquest concepte de govern obert al govern d'Obama. Després d'aquesta consolidació, van passar a les iniciatives legislatives de dades obertes. I aquí té un paper també fonamental el 2013, quan els líders del G8 van signar el G8 Open Data Charter, que establien els principis de dades obertes que veurem a continuació. Aquí molts governs comencen a crear d'una forma, diguéssim, espontània, però també com un efecte doncs, multiplicador, la portals de dades obertes i promovent també l'ús i reutilització d'aquestes dades. Aquí també va sorgir una iniciativa molt rellevant també avui en dia, que és l'Open Government Partnership, que és una aliança de governs oberts a nivell mundial i de la qual Catalunya hi forma part des del 2020. Després, aquí, com veieu
a nivell estatal i a nivell català, es van anar creant les primeres lleis, i aquí va ser el 2013, quan es va crear la llei 19-2013, de 9 de desembre, Transparència, Accés a Informació Pública i Bon Govern, i que es va transposar a Catalunya, especificant-ne una mica més els criteris i les consideracions amb la llei 19-2014. Aleshores, aquí veiem una mica l'evolució al llarg d'aquests 30 anys del concepte de dades obertes i també de les implicacions i com s'ha regulat. Aquí comentàvem també aquests principis de l'Open Data Charter que veurem a continuació. Potser alguns de vosaltres coneixeu l'Open Data Charter. És una iniciativa internacional que té com a objectiu promoure la publicació l'ús de les dades per part de governs i amb l'objectiu final, evidentment, de fomentar la transparència, la participació ciutadana i el retiment de comptes. Va ser creada el 2015 per un grup de governs i organitzacions de societat civil i experts en dades obertes, i al final l'objectiu d'aquesta carta de dades obertes és establir aquest conjunt de principis, estàndards, per guiar doncs, les accions dels governs en relació amb les dades obertes. Ha servit no, com a guia per molts governs i també pel govern de Catalunya. Els principis de la carta de dades obertes són 6, els veieu aquí en pantalla, i el primer és un dels principis més transformadors perquè parla de les dades obertes per defecte. Què vol dir dades obertes per defecte? Aquest representa un canvi real en com operen els governs i com interactuen amb els ciutadans. Fins al moment, sovint calia demanar informació als governs, els governs, diguéssim, publicaven només allò estrictament necessari, imprescindible per ser obert, i amb aquest canvi de paradigma el que fa és invertir l'equació. S'estipula que els governs han d'obrir les dades per defecte, és a dir, les dades han de ser obertes i serà la normativa, serà la legislació la que regularà els límits. Quines dades no es poden publicar? Aquelles dades sensibles, aquelles dades, diguéssim, dades personals, no? És aquest canvi de paradigma. A banda, les dades han de ser actualitzades i comprensibles. D'alguna manera, les dades obertes només seran valuoses o tindran sentit si són rellevants, és a dir, si es publiquen d'una manera amb una actualització freqüent, si són dades, diguéssim, reals amb les que la ciutadania pot avaluar els governs i també si es publiquen d'una forma ràpida i exhaustiva i fàcil de comprendre, d'una forma, diguéssim, el més accessible possible. I aquí l'accessibilitat ens porta al punt 3, al tercer principi. Les dades han de ser accessibles i fàcils d'utilitzar. Per això, el que s'estableix als principis de dades obertes i a la carta i a l'Open Data Charter és que les dades han de ser gratuïtes i que aquest tema és, diguéssim, més rellevant, és important, i sota una llicència oberta. Aleshores, les dades han de ser fàcils de trobar i han de ser llegibles per màquina. Aquí també els principis FAIR de dades obertes també ho expliquen. Són uns principis molt similars a aquests que es van crear, diguéssim, a nivell més de científic, i ens parlen de que les dades han de ser fàcils d'utilitzar, fàcilment trobables, accessibles, etc. Aquí també veiem que les dades han de poder ser comparables i interoperables. És a dir, si les dades compleixen amb uns criteris de qualitat, diguéssim, correctes, com veurem després també que el paper de govern de les dades hi juga un paper molt, molt fonamental en aquest aspecte, si tenen tota aquesta qualitat, tenen un efecte multiplicador. És a dir, les dades que podem obrir des de l'Administració de la Generalitat es poden creuar amb dades segurament que publiquen des dels portals de les obertes del Consorci AOC, si tenen, no? Si poden parlar entre ells. I és per això aquesta interoperabilitat és la que ens permetrà doncs, obtenir més valor doncs, aquells conjunts de dades que es puguin comparar i interactuar entre ells. Això, però, implica fer servir, doncs, com dèiem, dades de referència, diguéssim, un model de govern de la dada doncs, que pugui assentar aquestes bases per fomentar la comparabilitat. Aquí després també, clar, com a principi molt rellevant, és la millora de la governança i la participació ciutadana. Les dades obertes, al cap i a la fi, tenen la capacitat de permetre que els ciutadans i que altres governs, que periodistes, que puguin tenir una millor idea de l'activitat dels governs. I aquesta transparència doncs,
pot també ajudar a millorar els serveis públics, ajudar els propis governs a fer retiment de comptes i també fomentar doncs, aquesta participació ciutadana. Saber sobre què s'està legislant, governant, etc. I, finalment, el sisè principi és per la innovació i el desenvolupament inclusiu. Les dades obertes, com bé dèiem fins ara, poden ajudar a impulsar el desenvolupament, diguéssim, a nivell de transparència, però també econòmic. Per exemple, un accés més gran a les dades pot fer doncs, que es prenguin decisions més acotades o més exhaustives a nivell perquè l'agricultura sigui més eficient o per poder combatre grans reptes com pot ser la desigualtat econòmica, el canvi climàtic. I sovint el que ens passa és que pensem que les dades obertes se centren molt doncs, això, a l'activitat pròpia dels governs, però alhora també poden ser una manera de fomentar, diguéssim, l'economia. Hi ha tot un univers d'emprenedors o de petites empreses que poden fins i tot generar beneficis econòmics a partir d'aquestes dades. És a dir, això suposa elimina una barrera d'entrada amb algunes empreses perquè poden disposar d'aquestes dades, perquè les poden tractar, perquè poden generar una analítica de dades al darrere. Aleshores, aquests serien els sis principis en els quals, diguéssim, s'haurien de fomentar o haurien de complir les dades obertes. Ara veurem tot seguit a qui afavoreixen. Segurament, vistos els principis, ja podem començar doncs, a induir qui són els principals actors que es poden veure afavorits les dades obertes. Com a punt número 1, ho hem comentat abans, no? Per la ciutadania. Ajuden a establir aquest diàleg actiu, bidireccional, entre governs i ciutadans, no només per la utilització de les dades, sinó també per la petició de noves dades, com després veurem que hi ha canals per fer-ho. També doncs, obren la possibilitat de crear serveis públics per part de l'administració i per, al cap i a la fi, millorar la vida de la ciutadania. També, diguéssim, afavorir amb aquesta participació ciutadana, com dèiem abans, a través d'aquest ús de les dades i a través d'aquestes reutilitzacions. També el sector empresarial. Ho vèiem, no? Com les dades obertes poden ajudar a la creació de valor econòmic, reduir barreres d'entrada i generar oportunitats per a la innovació empresarial. Com sabem, ara mateix les dades són és el petroli, no? Que es diu del segle XXI i són dades, quan les dades són fiables, quan les dades són accessibles, doncs permeten generar aquest valor econòmic. Alhora també no ens podem oblidar que les dades són fonamentals per a la investigació científica. Aquí no cal anar gaire lluny, no? 2020-2021, la pandèmia de la Covid-19, les dades, ho veurem després també com un cas rellevant, les dades van jugar un paper molt, molt important. Aleshores, són d'alguna manera una eina d'investigació científica i tot el personal, investigadors i investigadores de l'àmbit acadèmic les poden fer servir per realitzar estudis, anàlisis, per fer creuament de dades, per fer analítica avançada, però és també tenen un paper molt, molt rellevant. I, finalment, com no pot ser d'una altra manera, també doncs ajuden a que l'administració tingui un compromís realment amb la transparència, però sobretot també a poder tenir aquest ús més eficaç i eficient dels recursos. És a dir, quan tenim dades, sabem com ha sigut la nostra execució d'algun servei, podem prendre decisions molt més ben informades. Segurament fins ara, doncs, o fins fa uns anys, es publicaven informes anuals dels indicadors econòmics o d'activitat d'un departament, no? Si aquests indicadors es publiquen en dades obertes i hi ha una eina de visualització d'aquestes dades, com pot ser un Power BI o un CART, és a dir, eines de visualització, podem fer aquesta analítica i segurament ens serà molt més fàcil generar un informe o aquest propi ja pot ser un informe, no? Per tant, genera aquest punt d'eficàcia. I, com dèiem també, faciliten la interoperabilitat entre diferents administracions. Aleshores, aquí és una comparativa, no? de les dades com a ingredients. Aquí veureu casos, diguéssim, concrets i ja comencem a veure una mica les implicacions. Aquí veieu al principi, a l'esquerra de tot, una taula. Una taula en format tabular, a dades obertes, al portal de dades obertes, a Sòcrata, portal de la Generalitat de Catalunya. Tractem les dades com a ingredients. És a dir, aquesta taula pot ser molt útil per a una persona que sap tractar dades, que sap fer creuament de dades, que fa analítica, que el que vol és creuar aquestes dades amb unes altres. És a dir, serà molt útil. Després, clar, són ingredients
però que poden generar i que comprenen informació d'interès públic. A la imatge del mig veiem, aquest és un cas, és el cas de les dades de la Covid i dels centres educatius, no? Que era molt, molt seguit per tothom, per mitjans, per personal docent, per pares i mares, els mateixos alumnes. Les dades comprenen informació d'interès públic i, per tant, aquí ja veiem una primera reutilització. És a dir, aquí és una petiteta, però després ho podreu veure quan us ho compartim, doncs hi havia la informació sobre els centres confinats, els grups confinats, els persones confinades, els docents, i es podia fer diàriament un, diguéssim, com a, des d'un quadre de comandament, és, això era públic, i es podia veure l'estat de tots els centres educatius. I, com bé dèiem, es poden reutilitzar de moltes maneres. Aquí tenim un altre exemple a la imatge de la dreta, on hi ha un mapa, i era un mapa on situava tots aquests centres confinats i quines eren les comarques doncs, amb una incidència més gran de Covid. A la part de sota també podeu veure doncs, exemples concrets, reutilitzacions als mitjans. Per exemple, TV3, ABTV, Nació Digital. Les dades Covid, com sabeu, van ser unes dades molt, amb molt d'interès i molt reutilitzades. Així, per acabar aquest capítol de principis, de beneficis, de dades obertes, podem veure els usos. Molts d'aquests han anat sortint ja, no? Però per veure, diguéssim, a banda dels actors principals relacionats, els usos que se'n fan. D'una banda, doncs, com vèiem fins ara a la diapositiva anterior, doncs, periodisme de dades, cada cop aquesta és una professió que va creixent. Els periodistes cada cop necessiten més dades amb aquesta societat de la informació o la desinformació, no? Les dades són necessàries per poder doncs, combatre fake news o per poder diguéssim, analitzar la situació actual. Ho pot ser, per exemple, com parlàvem ara de la Covid, o ho pot ser, per exemple, també amb dades electorals, no? D'aquí poc, el diumenge ens toca anar a votar, no? I en les eleccions municipals, doncs aquí també els periodistes de dades hi tenen un paper molt rellevant. Si aquestes dades estan disponibles a portals de dades obertes de les administracions públiques, doncs els hi facilitem la feina i alhora ells doncs poden fer les seves reutilitzacions. També ho veiem abans, són un dels usos més rellevants, són per recerca i estudis, per nous serveis i productes, per part de l'administració, però també per part d'empreses i d'altres aplicacions que hi poden haver. Us recordo que podeu anar fent preguntes a l'apartat, veig que ja n'hi ha més quantes, les contestarem al final, podeu anar fent preguntes i podeu indicar el vostre nom, també la vostra organització i de quina part més o menys de la presentació és la pregunta i així les recollim i després les contestem. Ara entrarem a la part una mica més feixuga, però no menys important, la part del marc normatiu. Com dèiem al principi, farem una mica de repàs del marc normatiu a nivell europeu, el marc normatiu de dades que ens aplica, també el marc normatiu a nivell estatal i, finalment, el català. També en aquest capítol, en aquesta part, parlarem de l'estratègia de dades obertes a la Generalitat de Catalunya i veurem, tindrem un primer contacte, si no l'heu tingut, amb el portal de dades obertes, els principals indicadors i les dades que es publiquen. Així que, sense més, entrem en la part de la normativa europea. Tota aquesta informació, després la tindreu disponible, la podreu consultar o inclús la podreu, diguéssim, tenir una mica més de detall, però així com a nivell general i més al nivell, la normativa que ens afecta és l'Estratègia Europea de Dades, que es va publicar al Diari Oficial de la Unió Europea el 8 de desembre del 2021 i estableix aquesta estratègia que la Unió Europea ha d'aconseguir un govern de les dades a escala europea. Govern de les dades, ho dèiem al principi. Després veurem una mica més en detall què és aquest govern de les dades. Què significa governar les dades? El Data Governance Act, diguéssim, és el que ha de fer és, com dèiem abans, com Europa vol ser un referent en el govern de les dades i és molt conscient de la importància que suposen aquestes dades, les administracions públiques de la Unió Europea han començat a detectar aquesta necessitat i el Data Governance Act és aquesta, diguéssim, norma que assenta una mica més les bases de com ha de ser aquest govern de les dades. Després també tenim la directiva 2019,
24 de la Comunitat Europea, que el 26 de juny de 2019 també es va publicar al diari oficial del Parlament Europeu i del Consell, i és relativa a les dades obertes i la seva reutilització. Aquí, com veiem, doncs aquí ja també s'està regulant sobre la reutilització de les dades i de la informació del sector públic. En quins criteris, quina qualitat han de tenir les dades? Doncs Europa, diguéssim, ja ens assenta una mica com han de ser. Aquí també ho hem volgut afegir un reglament d'execució que es va aprovar molt ara, a principis d'any, i és el reglament d'execució europea que regula les dades d'alt valor. És a dir, quan dèiem abans que les dades han de ser obertes per defecte, s'han d'obrir totes les dades, però la Unió Europea el que fa també és definir quines són les dades que aporten més valor per la societat, per la generació de noves oportunitats, per la reducció del canvi climàtic. Aleshores, aquest reglament el que fa és detallar, com veieu aquí, amb categories, i estableix també les categories i el marc regulador, com s'han de publicar aquestes dades. Aquestes categories són doncs de l'àmbit, hi ha 6 categories. La primera són dades de l'àmbit geoespacial, és a dir, dades georreferenciades. També dades d'observació de la Terra i el medi ambient i de meteorologia. També dades estadístiques, dades de societat i dades de mobilitat, és a dir, dades molt enfocades en un moment molt concret en el que estem ara, una crisi climàtica, de mobilitat, de serveis, és a dir, que hem de poder, amb aquestes dades del valor, poder obtenir molta més informació per prendre decisions, diguéssim, més acurades, més ben informades i més adaptades a les necessitats concretes. El que ens diu també aquest reglament d'execució és com han d'estar publicades les dades, quins són els criteris de publicació. Un dels principis, si recordem, de l'Open Data Charter ens diu que les dades han de ser accessibles i s'han de publicar de manera gratuïta. Aquí ho reforça aquest reglament. Tot i així, també hi ha excepcions concretes, casos de biblioteques, casos de propietat intel·lectual, no? Doncs que la directora europea que hem vist abans, de 2019, ja diu quines són aquestes dades que queden exemptes de ser gratuïtes. Tot i així, és molt residual. També és necessari, el que ens diu aquest reglament, és necessari que els conjunts de dades es posen a disposició en un format llegible per màquina. Ja ho veiem també amb aquests principis de dades obertes. També especifica que han de tenir interfícies de programació d'aplicacions, API. Això el que significa és que tots els portals de dades obertes, els reutilitzadors poden, a banda de descarregar-se les dades o tenir una vista principal, també poden connectar-se via API amb aquestes dades per tenir una reutilització molt més eficient. I també, si s'escau, també apunta el reglament, ha de tenir una publicació en format de descàrrega massiva. I també teniu més informació, diguéssim, a la Comissió Europea ha publicat, diguéssim, tota aquesta especificitat de les categories de dades del valor i també els criteris de qualitat molt més associats a cada una de les categories. Així també per compartir amb tots vosaltres, hi ha un termini de compliment d'aquest reglament d'execució, que és el 9 de juny del 2024, on, en principi, les administracions públiques haurien de tenir aquestes dades a disposició de la ciutadania. Això, però, amb moltes administracions públiques catalanes, com és el cas de la Generalitat, moltes d'aquestes dades ja es comparteixen i molts d'aquests criteris de qualitat o de publicació ja es duen a terme des de fa temps. No? Aquí, per exemple, en el cas de la Generalitat, ja hi ha moltes dades disponibles geoespacials, d'informació del medi ambient, de meteorologia, però tot i així s'està duent a terme una anàlisi molt concret i exhaustiu d'aquest reglament per poder també obrir i publicar totes aquelles dades que encara no estan disponibles. Si passem a la normativa espanyola, no entrarem molt en detall, però també veiem com les dades obertes s'ha transposat aquesta informació per part de la Unió Europea i com també s'han regulat aquestes dades. La norma general, aquí veieu hi ha un, ara veig un error, és la llei 19-2013. 19-2013, veiem 2023, però ja fa 10 anys d'aquesta norma. De transparència, accés a la informació pública i bon govern. Aquesta norma és la que ha permès, no, impulsar
doncs, tots aquests criteris de reutilització de les dades en relació amb el foment de la transparència de les administracions públiques catalanes. Aquesta ha sigut la norma rellevant que després Catalunya, diguéssim, un any després, també va aterrar i va concretar. També tenim un Reial Decret de 24-2021 que el que fa és aquesta transposició, com deia, no? En matèria de dades obertes i distribució doncs, fronterera, d'altres temes, que fa que tracte i especifique informació sobre aquesta reutilització d'informació pública. Tenim també la llei 18-2015 del 9 de juliol, per la qual es modifica la llei anterior, que veieu al final, de reutilització d'informació pública i del sector públic aquí. Clar, el que veiem és, es regula quines dades, ho veiem amb la normativa europea, quines dades s'han de publicar i com han de poder ser reutilitzades, no? Per tant, aquí ara sí que ja estem, veiem que el 2013 comencem a elaborar aquesta normativa per part, diguéssim, des de l'àmbit estatal català, però ara, aquesta darrera dècada, tot això ja s'ha anat especificant, no? Veieu ara també que ara s'està parlant i s'està procurant i intentant legislar sobre la intel·ligència artificial, no? És a dir, cada cop més, totes aquestes noves tecnologies o diguéssim, noves aplicacions, doncs cal també un marc regulatori que pugui, en el que poder-se moure, no? En el que poder operar. Aquí ara arribem a la normativa catalana, que com veiem la llei més rellevant és la 19-2014, de 29 de desembre, també de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I la publicació d'aquesta llei donava impuls i concretava la llei, diguéssim, espanyola. Aquí també, a banda, tenim un decret molt rellevant, que és el decret 8-2021, de 9 de febrer, d'ara fa 2 anys, sobre transparència, dret d'accés a la informació pública, i la finalitat d'aquest decret era, d'alguna manera, garantir aquesta implementació més homogènia de la llei. També donava més criteris més concrets i alhora amb aquest decret es va aprovar la llicència oberta d'ús d'informació a Catalunya, després parlarem del tema de llicències, però que al final és una llicència de com, diguéssim, quin tipus de llicència ha de fer servir el portal de dades obertes amb les seves dades. Aquí també hem volgut afegir el decret 76-2020 de 4 d'agost d'administració digital i el que fa aquest decret és regular i ordenar el desplegament del model d'administració digital de Catalunya. Com sabeu, després veurem, tenim una cronologia, l'àrea de dades obertes s'ha incorporat a la Direcció General d'Administració Digital de Catalunya, al Departament de la Presidència. Aleshores, també aquest decret, i com regula el model aquest de desplegament, té 4 pilars i un és dades. Els altres són persones, processos i tecnologia. Per tant, aquest decret també ens aplica. Ara, després de fer, diguéssim, aquest repàs per la normativa europea, espanyola i catalana, ens centrarem a quina és l'estratègia de dades obertes a la Generalitat de Catalunya. Quina estratègia amb tot aquest marc regulatori es segueix i seguim a l'administració de la Generalitat. Aquí, com veieu, l'acord de govern pel qual es va aprovar l'estratègia de dades obertes és el 154-2018, va ser el 2018, i a banda d'aprovar l'estratègia de dades obertes de la Generalitat de Catalunya, també es va aprovar l'adhesió a la Carta Internacional de les Dades Obertes, com hem vist abans. És a dir, es va aprovar l'adhesió a aquests principis. No entrarem en detall de tots aquests punts. De fet, podeu consultar, i us recomano i us animo a consultar aquest acord de govern, us animo a consultar l'estratègia, però el que fa l'estratègia és concretar. És a dir, com hem d'obrir les dades, quin tipus de dades hem d'obrir, què hem de tenir en compte per obrir aquestes dades, i alguns exemples, doncs ja els hem vist abans, no? Com el tema de doncs, dades obertes per defecte, gratuïtat de les dades, també parla i apunta a criteris per l'ètica de les dades obertes, parla també de com hem de federar-nos amb el portal de dades obertes europeu, que actualment estem federats. De fet, us animo a consultar, si busqueu el portal de dades obertes europeu, trobareu conjunts de dades del portal de dades obertes de Catalunya i el mateix passa amb el portal de dades obertes a nivell espanyol, datos.gov, que també hi trobareu dades obertes catalanes. Després també parlem, aquesta estratègia parla del suport tecnològic, de l'organització. En definitiva, el que fa és tenir aquest full de ruta i servir per saber, sobretot, quins subjectes estan obligats
amb aquesta estratègia i ens serveix també per començar a articular tot el desplegament de l'estratègia als departaments. Ara aquest acord de govern ja té 5 anys, l'estratègia té 5 anys, i veureu com en aquests 5 anys com ha evolucionat el portal de dades obertes. Segurament ja ho haureu anat veient en aquests anys si feu servir dades obertes o si en sou coneixedors. Aquí, com deia, tenim aquesta evolució, no?, de quina ha sigut l'estratègia de dades obertes de la Generalitat. I direu, per què comença el 2010? No? O sigui, en principi, la llei catalana de transparència i es va aprovar el 2014. El 2010 hi va haver un primer portal de dades obertes de la Generalitat, no del portal actual, però hi va haver aquests primers, diguéssim, aquest primer iniciativa de disposar de dades obertes en format obert. Després va ser molt rellevant i va ser indispensable també la creació el 2016 de la Secretaria de Transparència i Govern Obert. Aquesta secretaria és la que va permetre doncs, impulsar el portal actual de dades obertes, que es va publicar el 2017, i a impulsar el que hem vist ara fa un moment, l'acord de govern sobre l'estratègia de dades obertes i l'adhesió a la Carta Internacional de Dades Obertes. Aleshores, aquí veieu que ja doncs, també es va fer una primera sessió de Cafè amb Dades, on després ho veureu amb més detall, però han sigut unes sessions divulgatives i explicatives sobre els usos i les reutilitzacions de dades obertes. També sobre els principals beneficis. Hem tingut sessions de Cafè amb Dades de molts àmbits diferents, a nivell educatiu, a nivell per fomentar l'obertura de dades en perspectiva de gènere, també dades des d'una perspectiva més climàtica. Aquest és un punt, és un exemple de com comunicar i com explicar les dades. El 2020 també Catalunya es va adherir a l'Open Government Partnership, vam entrar a formar part de l'Open Government Partnership, que és aquesta aliança de governs oberts a nivell mundial, i aquí es va fer, el 2021 es va aprovar el primer pla d'acció OGP, doncs amb compromisos concrets per desenvolupar, diguéssim, aquesta, un cop formes part de l'OGP, doncs és imprescindible doncs, fer aquest pla d'acció amb compromisos concrets per dur a terme. I ara un dels compromisos, per exemple, ha sigut treballar per l'obertura de dades amb una perspectiva de gènere interseccional, és a dir, poder obrir dades de desigualtat socioeconòmica i feminització de la pobresa, que, com sabeu, aquest és un tema, a part d'estratègic i molt rellevant, un aspecte molt, molt, molt important en que ara mateix segurament no disposem de moltes dades. Segurament en aquest àmbit, no? Per exemple, disposem més dades sobre violències masclistes, però concretament sobre desigualtat socioeconòmica doncs ha sigut aquest eix que hem treballat de forma coordinada amb l'Institut Català de les Dones. Després també, durant el 2020, 2028, 2021, aquests dos anys, tres, va haver una gran cobertura de les dades Covid. Aquesta obertura es va fer, evidentment, de forma molt coordinada amb el Departament de Salut i va suposar un interès molt gran en dades obertes i un augment en el nombre de descàrregues. Aquí veieu una imatge molt, molt petita, però en el nombre de descàrregues i reutilitzacions. Això ha fet que el portal de dades obertes s'hagi situat, diguéssim, a un estadi, a un moment molt rellevant. Aquestes reutilitzacions, després, diguéssim, de totes les onades de la Covid, no ha tornat a un punt inicial. És a dir, estem mantenint uns indicadors de reutilitzacions, de descàrregues, encara molt rellevants, evidentment, no al mateix punt que el 2020-2021, però encara molt rellevant. Això que ens diu, què ens diuen les dades? Que cada cop més, no només hi ha més reutilitzadors i reutilitzadores de dades, sinó que hi ha més interès en les dades i, per tant, també ens situem un punt a afrontar grans reptes, no?, d'obertura. I també un altre punt rellevant és la incorporació de, com us deia fa un moment, de l'àrea de dades obertes a la Direcció General d'Administració Digital del Departament de la Presidència. Ens hem incorporat també, diguéssim, i ara treballem molt, molt conjuntament i colze a colze amb l'àrea de govern de les dades, és a dir, l'àrea que es dedica a revisar, a regular tot el diguéssim, el model de dades. Seria doncs, un estadi previ a l'obertura, però que ha d'anar super relacionat.
vull dir, ha de tenir molta relació tot el que es dissenya amb un model de govern de les dades amb la posterior obertura. Per tant, doncs en aquest punt, ara fins ara també, diguéssim, ja es treballava molt, de forma molt alineada i ara encara més. Aleshores direm, d'acord, fins ara hem vist l'estratègia, hem vist com, quin és el decret que regulava aquesta estratègia, però en què es basa, en què es basa l'estratègia. D'una banda, he volgut recuperar en què es basava aquesta estratègia fa 5 anys, i són aquests 3 pilars, quantitat, qualitat i reutilització. Ara hi entrarem en detall, però tot i així, aquests pilars han anat evolucionant. Hi va haver un moment, el 2018, quan es va aprovar l'estratègia, que la quantitat era molt important. Com més conjunts de dades oberts, millor. Com més àmbits, com més característiques, com més, diguéssim, categories, volia dir, millor. Perquè en aquell moment hi havia molts menys conjunts de dades que fins ara. Aleshores, quins van ser fonts d'obertura? Doncs van ser doncs, actualitat, ítems de transparència, bueno, en aquell moment no hi havia encara l'inventari de dades, després en parlarem, però recomanacions, és a dir, dades que tinguessin interès per alguna cosa, diguéssim, havíem de començar i havíem de començar a augmentar la quantitat. També la qualitat i reutilització és important, però ara mateix la quantitat és rellevant, però no és tan rellevant. Ara mateix el que ens centrem, i ho veurem amb el govern de les dades després, és amb la qualitat. Quina qualitat tenen aquestes dades? Quina periodicitat d'actualització tenen? No? Quines dades de referència fan servir? Tenen, aquestes dades que publiquem tenen sèries històriques perquè puguin ser comparades? Quina, com dèiem, quina freqüència d'actualització? L'actualització de les dades és automàtica o és una actualització manual? També quin nivell de desagregació tenen aquestes dades? Aquest és un punt molt rellevant, no? Si tenim dades a nivell del territori català, les tenim a nivell comarca, a nivell municipi, les tenim a nivell, diguéssim, fins i tot a nivell districtes o barris. Com tenim aquestes dades? Quan les tenim el més desagregades possible és quan ens donen una informació molt més acurada i amb molts més matisos per després poder doncs, dissenyar polítiques molt més enfocades a cada necessitat. Els punts més rellevants, i abans us ho comentava, és la incorporació de la informació de gènere o sexe amb aquestes dades. Com sabem, una de les línies del govern i de molts governs ara mateix és treballar cap a una igualtat efectiva entre homes i dones i combatre la desigualtat de gènere. Per tant, aquí tenir disposar de dades per poder dissenyar polítiques serà molt rellevant i el portal de dades obertes doncs, ja disposa de molts conjunts de dades amb aquesta informació. Al cap i a la fi, aquesta qualitat el que ens porta a tenir és una qualitat de les metadades, que les metadades al final ens donen informació sobre un conjunt de dades, ens donen informació sobre tot això que acabo de dir ara, no? Sobre cada quan es publiquen, sobre qui les publica, sobre amb quina freqüència, diguéssim, quines columnes, no? quines categories tenen aquestes dades. Per tant, tenir una qualitat de les metadades és rellevant. I aquesta qualitat ens porta directament a un foment de la reutilització. Aquí, aquest també és un dels punts en què se centra aquesta estratègia de dades obertes a Catalunya. Fomentar la reutilització, crear una comunitat amb reutilitzadors i reutilitzadores de dades per poder tenir la informació a l'abast, per poder generar doncs, preguntes, identificar punts on les dades hi ha algun error, poder demanar nova informació que ara no està disponible, també per poder fer visualitzacions, infografies i reutilitzacions a nivell intern. Al principi de la presentació en parlàvem, no? De com un departament, a través de l'obertura de dades i a través d'una eina de visualització, pot tenir un estat real i diari, si disposa d'aquestes dades, de l'estat de la seva política o de la seva execució. Aleshores, això ens porta també a poder ser més eficients. Per tant, aquests 3 pilars són molt rellevants i ara mateix, en els últims anys, en els que ens estem centrant molt més, és amb la qualitat i la reutilització. Veurem també més endavant que la quantitat és important per tots aquells conjunts de dades que ara no tenim oberts i quin ha sigut el projecte que ens ha ajudat a identificar tots els conjunts de la Generalitat de Catalunya, que us avanço i és l'inventari de dades, que el veurem més endavant com un cas rellevant. Aleshores, aquesta és l'estratègia. I a la Generalitat de Catalunya, com hem implementat l'estratègia o quin és el model organitzatiu al nivell amb el que l'hem implementat. Aquí veureu que
la unitat competent en l'obertura de dades és l'àrea de les obertes de la Generalitat i, conjuntament amb l'oficina tècnica, centrem tota l'operativa d'obertura de dades. Tot i així, evidentment, no, hi ha un mapa d'actors rellevants al voltant, tant a nivell d'incorporació d'informació o de directrius estratègiques, com a nivell de peticions. En aquest cas, veieu que a la part superior doncs, hi ha la part de direcció estratègica, en aquest cas és la Direcció General d'Administració Digital, i en col·laboració amb l'àrea TIC del Departament de Presidència, també amb el CETITI, que el que fa és traslladar aquestes directrius estratègiques, quines dades cal obrir, quins són els, diguéssim, entorns on hem de posar una mica més d'èmfasi, i després tenim els col·lectius interessats. Els veiem abans quins eren, no? El propi sector públic, tercer sector, sector privat, ciutadania, empreses, periodistes de dades, que el que fan és demanda de dades, no? I alhora reben dades a través del portal. Tot i així, l'àrea de dades obertes com a tal, de dades no en disposem. És a dir, no produïm dades. Per això, la part més imprescindible d'aquest model de relació és la coordinació amb els departaments. Aquí veieu els 14 departaments de la Generalitat i nosaltres tenim un model central federat. És a dir, des d'aquí es defineixen les directrius estratègiques, però l'obertura de dades es fa de forma coordinada amb tots els departaments de la Generalitat. Per això tenim dues figures molt rellevants, que és un responsable funcional de dades o responsable tècnic, que el que fan és definir o validar les dades que es publiquen i alhora treballar-les, pujar-les, actualitzar-les al portal de dades obertes. Això ho fem molt de forma coordinada, però és important posar i posar un punt de rellevància en aquesta coordinació, que és fonamental, i el paper que tenen tots els departaments i la col·laboració que tenen en l'obertura de dades és imprescindible per poder ara tenir un portal de dades obertes amb més de 1.000 conjunts de dades. Per tant, a totes les organitzacions és fonamental i, diguéssim, aquesta col·laboració amb departaments, amb les unitats que generen dades, no? les que al final són les unitats de proveïdores de dades. Per tant, aquest és el model organitzatiu de diguéssim, l'operativa de dades obertes a la Generalitat de Catalunya. I ara veiem també, molt al nivell, quin és el procediment d'obertura de dades. És a dir, des de que identifiquem un conjunt de dades fins que l'obrim, no? Quins passos té. Aquí veureu que són, o sigui, hem posat quatre passos molt perquè els veiem de forma molt agrupada. Eh? Després aquí hi ha totes les especificitats, però d'una banda ja pot haver-hi un tipus de petició. Un tipus de petició ja pot ser per part del departament. Ens interessa obrir les dades de participació cultural d'aquest any, per exemple, Departament de Cultura, o una recomanació de dades obertes. A través, diguéssim, a nivell europeu, ens recomanen obrir dades del valor, ens recomanen o ens especifiquen que hem d'obrir dades del valor. Per tant, una petició per part de dades obertes al departament. També dades d'actualitat, és a dir, dades, com hem vist abans, no? En el cas de la Covid-19, dades climàtiques, dades sobre eleccions. També poden ser peticions d'altres organismes i entitats o peticions per part de la ciutadania. Aleshores, aquí, tots aquests tipus de peticions, cal identificar aquestes dades, qui és el propietari de les dades, qui les té, i fer una revisió de qualitat d'aquestes dades. És a dir, si han de, per poder estar disponibles al portal de dades obertes, doncs complir amb un format concret, amb un format tabular, diguéssim, especificar totes les metadades, no? La informació d'aquest conjunt de dades, valorar també si es pot automatitzar d'entrada, valorar si pot tenir informació geolocalitzada, georreferenciada o informació de gènere o sexe. Aquest és el punt de revisió de les dades que amb l'àrea treballem i amb l'oficina tècnica. Després hi ha la part de publicació al portal. Un cop aquestes dades estan validades, és amb l'oficina tècnica amb qui treballem per l'oficina tècnica de dades obertes per obrir aquests conjunts de dades al portal. Aleshores, aquí també aquí hi ha una part molt important dins de la publicació, que és la comunicació. Un cop disposem d'un conjunt de dades obert al portal, el que fem des de dades obertes és comunicar-lo a la ciutadania a través de Twitter o a través de les nostres, els nostres canals de comunicació. I després aquí hi ha una part fonamental, que és la part del manteniment i l'actualització d'aquestes dades. Un cop estan publicades, caldrà que siguin actualitzades amb la periodicitat establerta en un inici, caldrà mantenir-les, caldrà cuidar-les en el sentit de que un conjunt de dades, perquè tingui qualitat, cal tenir aquest seguiment. Aleshores, els responsables de dades són de cada departament, són els responsables de fer aquest manteniment i actualització. Aleshores, un cop hem vist
aquesta estratègia, com ho fem, quin és el procediment d'obertura, quin és el model organitzatiu. A nivell usuari, què hi pot trobar un ciutadà o una ciutadana al portal de dades obertes? D'entrada, aquest és el front que hi podeu trobar, al portal, i hi ha un primer cercador per accedir al catàleg i informació dels conjunts de dades més consultats i darreres incorporacions, aquí en aquesta part central. També hi podeu trobar projectes d'actualitat, activitats relacionades amb les dades obertes, també informació sobre com reutilitzar les dades i alguns exemples de reutilització, que després en veurem alguns, i una bústia de contacte. Un cop, després farem una demo, però un cop entrem al portal de dades obertes, ja se'ns obre, diguéssim, el catàleg Sòcrata, on hi ha tots els conjunts de dades. I allà podem filtrar per categoria, podem filtrar per el tipus d'informació. Aleshores, aquest és el front que ens porta cap al catàleg. I com també apuntava al principi, volíem compartir-vos des de l'àrea quin és l'estat actual del portal. És a dir, quins són els indicadors principals. Quan parlava abans d'un quadre de comandament, un quadre de comandament té aquest aspecte, pot tenir aquest aspecte, n'hi ha molts, no? Però aquest quadre de comandament que està fet en Power BI, doncs el que ens mostra és quins són els indicadors principals del portal de dades obertes. Aquí hi teniu un enllaç que després, quan us compartim els materials, doncs hi podreu accedir. Si entreu al portal de dades obertes, a indicadors principals, indicadors d'accés, ho podreu trobar i també és un, diguéssim, és interactiu. Aquí el que veiem és que tenim més de 1.000 conjunts de dades disponibles al portal i tenim informació sobre la freqüència d'actualització, cada quan s'actualitzen aquestes dades. Tenim informació sobre els mecanismes d'actualització, si són de forma automàtica o de forma manual. I també sobre l'estat de les actualitzacions. D'allò que vam dir en un inici, que actualitzaríem mensualment, ho estem actualitzant mensualment? Ho estem actualitzant? Quin decalatge hi ha? I això ens serveix també molt per estar molt alerta i estar molt atents de quan hi ha desactualitzacions, doncs poder actualitzar aquell conjunt de dades. També si hi ha informació sobre gènere o sexe. Aquí, per compartir-ho amb vosaltres, ara mateix el portal de dades obertes disposa d'un 60% de conjunts de dades amb informació relacionada amb gènere o sexe d'aquells conjunts de dades que poden tenir-ne. Perquè, com veieu, aquesta part blava d'aquest últim gràfic, també hi ha molts conjunts de dades que no aplica, no? Dades sobre, imagino ara, cèdules d'habitabilitat, dades de qualitat de l'aire, són dades en el que no aplica, no?, tenir informació de gènere o sexe. Aquí també veureu per categories, no?, quins conjunts de dades tenim. Doncs la gran majoria són de medi rural i pesca, del Departament d'Acció Climàtica, sector públic, seguretat, economia, societat, benestar, transport, com dèiem abans, de categories molt variades, de totes les categories de les que disposa dades la Generalitat. També tenim informació sobre el volum de descàrregues, ja siguin manuals o automàtiques via API per part dels reutilitzadors, per fer-nos una idea de com va evolucionant, diguéssim, aquestes descàrregues. També tenim aquesta informació per cada un dels datasets i es pot veure les metadades. Aquí volia passar molt, molt ràpidament, però també us volia compartir que un cop s'entra al catàleg de dades obertes, ja es disposa des de fa relativament poc, des de fa alguns mesos, sobre un... disposem d'una classificació per buscar tota aquesta informació que disposa d'informació de gènere o sexe i el que fa, d'alguna manera, és facilitar la cerca i l'accessibilitat de totes aquestes dades a les persones reutilitzadores específiques, no?, que volen tractar doncs, informació que incorpori aquesta qualitat. D'acord, i un cop som aquí, tenim conjunts de dades al portal, però què passa amb tots aquells conjunts de dades que encara no hi són, no? Després veurem el projecte de l'inventari, però també de cara a la ciutadania, què es pot fer quan la informació que busquem no està disponible al portal de dades obertes? Doncs si no està disponible, es pot fer una sol·licitud, una SAIP, una sol·licitud d'accés a la informació pública, que aquí també us afegeixo informació sobre el tràmit. Es pot presentar, diguéssim, cal presentar la sol·licitud d'accés en cas de no trobar informació i un cop presentada, doncs, l'administració doncs, lliura un avís i té un termini d'un mes per avaluar la petició o per motivar-ne la denegació, no? I en cas d'acceptació, doncs, un termini màxim addicional de 30 dies per facilitar aquesta informació. Quan aquesta informació és molt demanada a través de la SAIP, i en aquest cas pot ser que sigui informació no només dades, d'altres tipus d'informació, però en el cas de que siguin dades, si aquestes dades es preparen, doncs també després es publiquen directament al portal. I ara aquí entrem, abans ho apuntàvem a l'inici, el paper, la importància del govern de les dades, de governar les dades.
Aquí ara veiem d'una banda, no?, que les administracions, tant públiques com privades, però en aquest cas les administracions públiques disposen d'una gran quantitat de dades, una quantitat ingent de dades, que són una font de coneixement inesgotable, no? Però aquestes dades, per poder generar coneixement, per poder generar una bona presa de decisions, han de tenir una qualitat determinada, han de tenir una actualització determinada, han de complir amb uns criteris, no? Tenim d'una banda aquesta gran quantitat de dades i de l'altra tenim una ciutadania cada cop més interessada per les dades i que reclama també serveis a l'administració més eficients, més proactius, més personalitzats. Clar, per poder oferir serveis, diguéssim, amb aquestes qualitats, es necessiten unes dades ben governades per poder, diguéssim, adaptar a cada especificitat, no? Però, clar, per afrontar aquest repte, diem que és imprescindible tenir les dades governades. Però, realment, què és el govern de les dades? El govern de les dades està molt centrat en la qualitat. Però, clar, què específicament? Aquí veiem que la governança de dades és aquest procés de disponibilitat, és a dir, dades, quines dades tenim, usabilitat, integritat i seguretat de les dades. El govern de les dades tracta molts d'aquests aspectes, no?, per poder tenir la major fiabilitat d'aquestes dades i concreció, que mostrin les dades reals. I aquesta governança el que fa és basar-se en estàndards i polítiques internes dissenyades per englobar tot aquest cicle de vida de la dada. Aquí també volia compartir amb vosaltres aquesta vinyeta, no?, que quan parlem dels estàndards a vegades apareix, no? Al principi surt la situació actual. Ara tenim 14 estàndards que estan competint, no? Ara tenim 14 estàndards disponibles. I algú diu, ostres, 14, diu, és ridícul. Necessitem desenvolupar un estàndard universal, no? Un estàndard que acabi cobrint tots els casos. L'altra persona diu, ostres, sí, tens raó. Quina és la situació que tenim? Quins estàndards? Què volem dir amb això? Que els estàndards són molt rellevants, però, clar, cal unificar-los, cal tenir una clars quins són aquests estàndards que seguim per no anar-ne generant de nous, és a dir, perquè no ens passi l'efecte contrari. No? Doncs el govern de les dades és el que s'encarrega de poder gestionar i poder tenir totes les dades ben harmonitzades. Aleshores, per què cal governar les dades? Veiem que teníem el volum creixent de dades i també, per tant, hem d'optimitzar la capacitat d'emmagatzem aquestes dades. Tenim la sensibilització pública, és a dir, l'increment d'aquests tractaments massius també fa que entrin a l'equació doncs, preocupacions ètiques, morals, ús conscient sobre i responsable sobre les dades, i alhora també cal governar-les perquè és una palanca de canvi. És a dir, el ser una eina essencial per assolir aquesta administració pública inclusiva, innovadora, oberta, eficient, digital, les dades ens han d'ajudar a fer aquest canvi. Aleshores, aquí veiem com tenen aquest valor, no?, de primer ordre i per això cal que estiguin governades. Aquí passarem també molt ràpidament, però perquè ho tingueu present, aquests són els beneficis del govern de les dades. Estandarditzar, tenir aquesta visió transversal, garantir aquest principi, aquest criteri de la dada única, identificar la font més fiable d'aquestes dades per no tenir dades duplicades i assegurar la qualitat i la seguretat d'aquestes dades, fomentar la presa de decisions, fomentar també la proactivitat de l'administració i maximitzar la reutilització de les dades. En el cas de la Generalitat de Catalunya, ara s'està treballant i properament doncs, tindrem l'acord de govern del model de govern de les dades, que està inspirat i té com a marc de referència la metodologia DAMA internacional, que doncs, parla doncs, tot això, el que dèiem ara, seguretat de les dades, accessibilitat, tots aquests criteris que cal complir les dades i també les normes ISO i UNE sobre govern de les dades i altra legislació. Aleshores, ara mateix, ho hem vist abans, tenim el decret d'administració digital del 2020 i ara el que està en tramitació i en procés d'aprovació és el model de govern de les dades que inclourà tota aquesta informació i que ajudarà a desplegar aquest model. Abans ho veiem amb dades obertes, no? L'estratègia ens va servir fa 5 anys per desplegar i per poder tenir capacitat d'articular tota l'obertura de dades als departaments. Aquest model de govern de les dades servirà exactament també per això. Veiem, no?, que l'obertura va anar per davant i després ve el govern de les dades. Això ha passat a moltes administracions. L'obertura ha sigut, diguéssim, ha anat primer per un tema també a nivell normatiu,
però també per la, diguéssim, per la pròpia, per la pròpia interès, necessitat de les que tenim obertes, com comentava abans, ens centrem en la qualitat. I aquí és on entra la importància del govern de les dades. Aleshores, els objectius d'aquest acord de govern, d'aquest model, és establir aquest model comú per implementar la gestió basada en dades, garantir, com deia, l'accés a la dada única, determinar també qui ha de fer què, és a dir, responsabilitats en aquest model, determinar les condicions i garanties d'aquest intercanvi de dades, després maximitzar la reutilització i garantir que es coneix l'ús de les dades que fa l'administració, no? Per també, com veieu, doncs, poder millorar les actuacions des de l'administració. Aleshores, en aquest model també es mostrarà doncs, el model de relació, els rols i responsabilitats i el model operatiu que tindrà aquest model. Per tant, la idea força aquí és que governar les dades també potenciarà molt la qualitat de les dades obertes. No? Ara enllaçaré aquest, parlant de govern de les dades, enllaçaré amb un dels casos d'èxit, un dels casos d'ús rellevants de la Generalitat de Catalunya en relació amb les dades. Aquest cas d'èxit, que és l'inventari de dades, va néixer fa un parell d'anys, el 2020, a l'antiga Direcció General de Dades Obertes i Transparència, i ara, diguéssim, es porta des de la Direcció General d'Administració Digital. I l'inventari de dades responia a tres necessitats. És a dir, estem obrint dades, però quines dades hi ha a l'administració? Tenim un espai únic on hi ha totes aquestes dades, en aquell moment no es tenia, no es disposava. Aleshores, les tres necessitats que van motivar aquest projecte van ser, d'una banda, tenir un inventari únic dels conjunts de dades disponibles a la Generalitat, ja siguin públics o privats, un inventari únic, un espai on pugui consultar totes les dades que disposa la Generalitat i el seu sector públic. També assentar les bases pel govern de les dades, és a dir, pel treball i la presa de decisions basades en dades, poder tenir una primera eina que després, no?, poder decidir si n'ha de ser una altra, però tenir un primer espai on poder ubicar i consultar totes aquestes dades i també revisar tots aquests conjunts de dades que es van identificant per veure aquells potencials a ser oberts. Aleshores, aquest inventari ha tingut doncs, aquesta finalitat per poder veure i poder tenir com un poder servir també com a roadmap d'obertura, és a dir, com a font d'obertura. Tots els departaments, no, han anat treballant per poder volcar aquí tota la informació sobre els conjunts de dades dels que disposen. Els beneficis, com dèiem ara, no, d'aquest inventari, d'una banda, és consultar d'una forma ràpid, fàcil, intuïtiva, per part dels departaments aquesta informació, aquests conjunts de dades, aquest registre únic i tenir, sobretot, aquesta visió transversal de la informació disponible. No només sé el que tinc al meu departament, sinó potser també sóc el departament de drets socials i segurament hi ha algunes dades que puc creuar o que puc consultar del departament d'igualtat de feminismes o del departament de treball, no?, que poden anar bé per poder generar informació compartida i generar polítiques públiques doncs, compartides. I alhora també veieu, no?, que va sortint a totes les parts, tant a l'inventari com a les dades obertes, com al govern de les dades, el tema de la presa de decisions. És a dir, per poder fer serveis més eficients i dissenyar polítiques públiques que puguin donar uns resultats més reals, eficients, necessitem tenir una anàlisi prèvi de la situació i aquest inventari o també el govern de les dades i les dades obertes ens permeten fer-ho. Perquè ho conegueu, molt ràpidament, l'inventari doncs, s'ha fet a través d'un equip base i amb la col·laboració de tots els departaments per anar podent volcar a l'eina tota aquesta informació. Ara mateix, ja fa un parell de dies, però la informació és aquesta i la podeu consultar també a través del web de l'inventari, disposem de 3.391 conjunts de dades identificats. Alguns d'aquests ja són oberts, però molts d'altres no, i molts d'altres potser ni s'obriran, perquè són dades internes, de gestió interna del dia a dia del departament. Però aquest quadre ens permet saber quantes dades hi ha. Una primera fase d'inventari es va centrar en els departaments i una segona fase, que ara està en curs, s'han centrant en algunes de les entitats del sector públic. Doncs aquest seria un exemple de cas d'èxit que ha funcionat a l'hora de conèixer tots els conjunts de dades
o la gran majoria de conjunts de dades dels departaments. I un altre cas d'ús molt rellevant va ser l'obertura de dades durant la gestió de la Covid. Aquí, per fer una pausa i que també pugueu veure una mini pausa per part meva, us ensenyaré un vídeo que vam fer des de la Secretaria de Govern Obert, l'antiga Secretaria de Govern Obert, per poder explicar a la ciutadania tota l'operativa que es va dur a terme durant la gestió de la Covid. En els darrers anys, la humanitat s'enfronta a grans reptes, com ara l'amenaça del canvi climàtic, la pandèmia de la Covid-19 o la desigualtat econòmica, social i de gènere. Quin paper poden tenir les dades obertes en la gestió i solució d'aquests desafiaments? Podem afirmar que les dades obertes ajuden a la ciutadania a estar més informada i milloren la capacitat de les administracions per prendre decisions. Per exemple, a l'inici de la pandèmia, els diferents departaments de la Generalitat de Catalunya es van coordinar progressivament per tal de recollir, processar i publicar totes aquelles dades relacionades amb l'anàlisi i l'evolució de la crisi. Això va permetre gestionar un gran volum de dades, crear models predictius i avaluar millor l'impacte de les polítiques públiques adoptades. Posteriorment, es va incrementar la publicació de dades relacionades amb la Covid-19 al portal de dades obertes i se'n va millorar la qualitat i els processos d'actualització. El fet de publicar les dades en format obert va permetre que tothom hi tingués accés i que fossin reutilitzades per personal investigador, analistes de dades, mitjans de comunicació i la societat en general. Tot plegat ha contribuït a la presència d'un debat ciutadà de qualitat en base a dades objectives. A partir de les dades obertes, també s'ha pogut veure l'impacte de la Covid-19 en diferents sectors, com ara el del treball, el medi ambient, el gènere i l'educació. Les dades obertes són un actiu molt valuós i útil que ajuda a la presa de decisions, a la gestió de crisi i a garantir una administració més oberta i transparent. Doncs aquí hem pogut veure l'exemple de la Covid, com tots els departaments es van anar coordinant entre ells, no només el de salut, també hem vist, no?, treball, drets socials, per poder obrir educació, evidentment, totes aquestes dades al portal de dades obertes. I tot i que la situació va ser una situació molt complicada a nivell de gestió sanitària, les dades van ajudar molt a tots els equips a poder, doncs, prendre aquestes decisions, poder enfocar molt millor les polítiques que s'anaven prenent, tot i que van ser, evidentment, unes polítiques d'anar prenent dia a dia, no?, perquè va ser una situació molt, molt excepcional. Aquí, després de tot això que hem vist, a nivell de resum, volíem també aprofitar per des de l'àrea compartir-vos un mini manual de què necessito per impulsar l'obertura de dades. Veureu que no són aspectes nous, no?, però que ja els hem anat comentant. Però per resumir-ho, primer, un impuls de la col·laboració interdepartamental o entre les unitats, no?, que tingueu els vostres ajuntaments o les vostres entitats del sector públic. Les unitats proveïdores de dades han d'estar, evidentment, alineades amb l'estratègia, però hi ha d'haver una col·laboració interdepartamental, diguéssim, àgil. Després, disposar de línies estratègiques i criteris, un roadmap d'obertura, una priorització. Tenim moltes dades o no tenim dades, no? Però per què comencem? És a dir, si ho hem d'obrir tot, per dir-ho així, excepte aquells conjunts de dades que ens estableixen els límits legals, per on comencem? Per quines dades? Les dades que tenen més valor, però com ho fem? Doncs aleshores és important tenir aquests criteris clars i aquestes línies estratègiques. Després també tenir molt clar quins són els rols i responsabilitats d'aquestes, diguéssim, de tota aquesta estructura organitzativa. Abans ho vèiem en el cas de la Generalitat, com ens organitzem. Però això també és molt important a l'hora, doncs, hi haurà responsables de dades, qui actualitza les dades al portal, com ho fem, quins cicles, no?, de coordinació ens establim. Aquest serà imprescindible. Després també la part de la plataforma tecnològica. Ha de ser una plataforma tecnològica que ens pugui oferir i donar suport amb els criteris i requisits que necessitem. Pot tenir descàrrega de les dades, pot tenir connexions via API, facilita la cerca, és àgil. Aquest també serà un punt molt rellevant. I després també, evidentment, la comunicació d'aquestes dades i el foment de la reutilització. Necessitem publicar dades
i l'objectiu final és compartir-les, és que en puguin fer ús tothom que vulgui. Per tant, aquesta comunicació també s'haurà de tractar de forma molt, molt important i donar-li molt valor. Parlant de la reutilització, ara sí, passem a aquells, diguéssim, aquells exemples de, o casos de reutilització tant interns de la Generalitat com externs fets a partir de dades del portal de dades obertes de la Generalitat. Aquests han de servir també una mica com a inspiració, no? I també com a aquesta voluntat de seguir treballant en l'obertura, en veure en què aquestes dades s'apliquen, en què aquestes dades tenen usos, que tenen, no, impacte. Per tant, un capítol dedicat a la reutilització perquè és un dels aspectes més fonamentals. També ara us animo a recuperar una sessió de reutilització de dades que vam fer fa poc des de l'àrea de dades obertes i podeu recuperar a través de YouTube, on reutilitzadors, en aquest cas Roger Tugas, periodista de Nació Digital, que veureu alguna reutilització seva, ens va mostrar algunes reutilitzacions seves i també reutilitzacions internes per part dels departaments. Aquí, com veieu, des del portal de dades obertes tenim informació pels desenvolupadors, informació sobre altres casos de reutilització, no? Informació perquè puguin servir per poder capacitar mínimament a reutilitzadors i reutilitzadores de dades. I també comptem amb un formulari per recollir les aplicacions o reutilitzacions que es facin. Amb aquest formulari, o a través també de diguéssim, el repàs que fem de Twitter amb reutilitzacions que ens comparteixen, doncs en fem difusió. Fem difusió a través de les nostres xarxes socials i a través del web. Aleshores, aquests són alguns dels criteris i recomanacions de bones pràctiques que sempre, doncs, que tenen els reutilitzadors i reutilitzadores disponibles. Conjunts de dades com a font primària, si hi ha canvis o modifiquen o càlculs en les dades, doncs s'ha d'especificar. També, com a bona pràctica, citar l'origen i autoria dels conjunts de dades, contactar amb la font de dades en cas que hi hagin alguns errors o que s'hagi identificat algun, diguéssim, algun problema, i també sol·licitar aquells conjunts de dades que no estan disponibles o altra informació, columnes, no?, addicionals que es puguin afegir en un conjunt de dades, i també valorar aquells que són públics i que han pogut ser útils. I ara sí, entrem ja a exemples concrets. Aquest n'és un, el primer, és el cercador de pressupostos municipals, que és accessible des del portal de transparència de Catalunya i està fet a partir del conjunt de dades de pressupostos dels ens municipals, un conjunt de dades del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, que, com sabeu, és l'encarregat també de donar suport a tots els ajuntaments a nivell d'obertura de dades i que també fan una feina molt, molt bona des del Consorci. Aquí veieu un exemple, no? Aquí vaig, jo soc de Lleida i he comprat cap a casa, i aquí un exemple és del pressupost municipal del 2021 de Lleida. Podeu veure els ingressos, despeses, d'una forma molt més visual. Per tant, aquí arribem a altra gent, no només a reutilitzadors, a gent o reutilitzadores, a gent que pot picar dades, no? Que pot fer conversió de dades, analítica avançada, etc., sinó que aquí una ciutadana o un ciutadà, doncs, pot visualitzar aquestes dades d'una forma molt més entenedora. Un altre exemple és el cercador Algòlia del Registre del Sector Públic de Catalunya, on apareixen tots, diguéssim, les entitats del sector públic, consorcis, fundacions, etc. No? I és un cercador també molt, molt àgil per consultar aquesta informació, i són dades del Departament d'Economia i Hisenda. Un dels altres reutilitzacions, i aquesta sí que és molt, diguéssim, actual, és un nou portal que ha creat Nació Digital, es diu Naciòpolis, del Roger Tugas, de periodista de dades, i és un portal que es poden consultar totes les dades d'eleccions municipals, diguéssim, a nivell històric. I moltes d'aquestes dades que es mostren aquí, la font és el portal de dades obertes, entre altres, hi ha altres fonts també. Però aquest n'és un exemple també, un exemple extern, reutilització externa, que us volíem mostrar. Molt actual. Molt actual també, diguéssim, i no ens n'alegrem, evidentment, és l'evolució anual dels embassaments a Catalunya. Aquest és un exemple també de reutilització externa. Antoni Santcliment, que és un reutilitzador de dades que va tenir, diguéssim, un paper també molt rellevant durant la gestió, per visualitzar les dades de la Covid-19, va treballar amb l'equip de recerca del Biocom, ha elaborat aquest visor, que després, quan us compartim els materials, podreu clicar i veure com evoluciona, no, la quantitat d'aigua als embassaments i de les conques internes de Catalunya, de les que té competència la Generalitat, no? I són dades de l'ACA que ell ha visualitzat d'aquesta manera tan interactiva. Una altra dada relacionada amb el medi ambient,
dades sobre qualitat de l'aire actual, dades que s'actualitzen molt freqüentment i que també veuen de dades del portal de dades obertes. I una altra també és l'evolució de les trucades a la línia d'atenció contra la violència masclista. Aquestes són dades de l'Observatori per la Igualtat de Gènere de l'Institut Català de les Dones, i aquest Power BI el que mostra d'aquesta forma doncs, més visual i interactiva com evolucionen aquestes trucades, quins són els dies de la setmana que més es truca amb aquest telèfon, amb quin idioma s'atén o amb quin idioma, diguéssim, l'idioma utilitzat a l'hora de trucar, una distribució a través dels mesos. Hi ha diverses pantalles on es poden, diguéssim, buscar les dades. Una altra també és el mapa de l'agenda cultural de Catalunya per localitzacions, per municipis. Aquesta és molt útil quan aneu un cap de setmana fora i voleu buscar què passa en aquell municipi, si hi ha concerts, si hi ha teatres, si hi ha algun esdeveniment. Doncs aquesta és una reutilització també feta pel Toni Sant Clement, una reutilització, per tant, extern, un reutilitzador extern, que veu de les dades de l'Agenda Cultural de Catalunya per localitzacions del Departament de Cultura. El Departament de Cultura també té una búsqueda, no? té un buscador d'aquestes activitats, però aquesta és d'una forma així molt visual amb el mapa. I ja per acabar, els exemples de reutilització, aquí en tenim un de salut, que és el Sistema d'Informació per la Vigilància d'Infeccions a Catalunya, Cívic, que aquest és el que ha substituït a tota la vigilància, diguéssim, específica de la Covid-19, i aquí s'engloben tota la vigilància d'infeccions. Aquest també és un portal que també disposem de les dades obertes al portal de dades obertes i, diguéssim, a Cívic hi ha tota la visualització d'aquestes dades. Doncs aquest ha sigut algun tastet de reutilitzacions. Veureu que al portal de dades obertes en podeu consultar d'altres, tant externes com internes, i això ens serveix una mica per veure l'impacte que tenen totes les dades que publiquem als diferents portals de dades obertes. I ara sí, deixarem 10 minutets al final, 5-10 minutets per resoldre les preguntes, però no volia acabar i deixar-vos de compartir altres eines i recursos que teniu disponibles al vostre abast. Si amb aquesta sessió, per aquells i aquelles que encara no coneixeu les dades obertes, doncs us ha generat interès i ganes d'endinsar-vos una mica més en aquest món, doncs us facilitem tots aquests recursos, no? D'una banda, hi ha les sessions de Cafè amb Dades, que ara, si no recordo malament, ja en portem 12, i s'han fet sobre temes diferents, ben diferents, no? Són sessions de 2 hores en format píndola, centrades en fomentar el coneixement i l'ús de les dades. La primera, com vèiem abans al calendari, es va fer el 2018 per presentar justament l'estratègia, i la darrera va ser el 7 de març d'aquest any, centrada en les dades en perspectiva de gènere, reptes i polítiques. Us animem a recuperar tots els vídeos a la nostra pàgina web. Després també teniu articles i vídeos de suport al portal que podeu consultar sobre temes més específics, com el que hem vist abans de les dades obertes per impulsar doncs, el canvi cultural, o també el que hem vist sobre el reglament d'execució de la Comissió Europea de dades del valor. Doncs, si voleu una mica més d'informació, també la podeu consultar. Després, també us animem a seguir-nos a través de Twitter, que és on fem comunicació de noves obertures, difusió de recursos d'interès, creació de comunitat amb reutilitzadors i reutilitzadores i difusió de reutilitzacions. Twitter també ens serveix, no?, per identificar noves tendències d'obertura, per veure què demana, no?, la gent, la comunitat. Per tant, també tenim una orella sempre posada a Twitter. I altres, com poden ser doncs, Bulletí d'Administració Digital, que us hi podeu subscriure, el blog també d'Administració Digital i les sessions web. També les entrevistes que fem convidades, que ara en tenim un parell, el Gerard Jiménez, reutilització de dades, i la Clara Prats, investigadora, molt rellevant durant la Covid-19. I també tenim una youtuber de confiança, la youtuber que és la Mar de Dades, que també hi ha alguns vídeos a YouTube doncs, explicant i divulgant les dades obertes, fer-les accessibles per tothom, que aquest és l'objectiu principal. Per aquelles persones que tingueu accés a l'intranet, diguéssim, personal de l'administració de la Generalitat o de sector públic, doncs també tenim disponible l'intranet amb altres recursos d'informació. Vull dir que aquí teniu feina al cap de setmana si esteu lliures per endinsar-vos en aquest món de les dades obertes. Ara sí,
Deixaré de compartir per poder atendre les preguntes. Com us deia, anem una mica justos de temps, tenim 10 minuts. Ara, hi ha un segon, si em surto. Aquí, perfecte. Val, doncs preguntes. En veig 12. D'acord, doncs mirarem. Vale, la primera, del Jordi Niñerola, pregunta si hi ha alguna previsió d'ús d'intel·ligència artificial amb dades obertes per part de l'administració. Pregunta super, super... molt interessant i necessària també en els moments que ens movem ara, no? La intel·ligència artificial, que ara, com veieu, no, amb el ChatGPT, amb tot d'eines que tenim, està al dia a dia i, per tant, no, hem de tenir també una orella, una visió escoltada del que passa. Aquest és un dels temes que es treballen i es treballaran des del govern de les dades. És a dir, veure com, no?, poder fer analítica avançada d'aquestes dades que puguin sortir i com fer sinergies en aquest sentit. Per tant, hi ha previsió, sí, de veure com, és a dir, com crear aquesta sinergia. Per tant, aquí, govern de les dades i també després amb dades obertes, doncs treballarem molt conjuntament per poder-ho enfocar d'alguna manera. Ara no, diguéssim, un exemple concret, ara no et podria dir, però és un dels punts que formen part de la estratègia. Després també, exemple d'ajuntament que estigui treballant bé amb dades obertes. Hi ha molts ajuntaments que estan treballant bé amb dades obertes, moltíssims. L'Ajuntament de Barcelona n'és un, per exemple, que està treballant i ara, diguéssim, té molts conjunts de dades oberts, però hi ha altres ajuntaments, com Sant Feliu, que estan treballant i tenen molt bona, diguéssim, molt bones dades publicades al seu portal i que treballen molt mà a mà amb totes les unitats. Aleshores, informacions, quines informacions ofereixen i quins formats fan servir? Clar, a nivell de formats, com veieu, formats de dades obertes més, diguéssim, més reutilitzable, sempre són els formats tabulars, però tot i així, des dels portals, sempre es poden descarregar, i ho veureu al portal de dades obertes, en diferents formats les dades. També preguntava la Maribel quin perfil de tècnic és més adient per la gestió de dades obertes. Aquesta pregunta també és molt rellevant perquè, clar, en principi, a nivell tècnic, clar, es necessiten persones enfocades i que tinguin una facilitat a nivell tècnic amb les dades, científics de dades, per poder inclús fer analítica, no? És a dir, persones que, ja sigui de tot l'àmbit tecnològic, no em centro en una carrera en concret, però també és molt important que hi hagin perfils molt multidisciplinats, però que hi hagin perfils que puguin traslladar l'estratègia a l'operativa, no? Perfils que puguin, no, diguéssim, tenir un balanç entre lo tècnic i lo més estratègic. Per tant, perfils de dades obertes, el que et diria és ciències socials, sí, i informàtica, tecnologia, també. Per tant, necessari uns perfils amb aptituds molt, diguéssim, variades que puguin afrontar aquest de punt a punt, no? També la Maribel Margaix comentava, diu, la qüestió és com aterrem les dades obertes als ajuntaments, amb quins mitjans ho podem fer i de quina manera més eficient perquè no quedi una simple Excel, totalment d'acord, que potser no és el format més indicat. Completament d'acord. Aquí, com us deia abans, el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya fa una feina també molt gran de formació, de facilitar als ajuntaments, diguéssim, un model de portal perquè puguin customitzar i treballar. I, per tant, aquí recomanaria també mirar tota aquella informació que puguin tenir. Els ajuntaments, al final, disposen de dades molt més, no, calentes, per dir-ho així. És a dir, totes aquestes dades que es puguin obrir directament al portal de l'Ajuntament, doncs seran molt, molt rellevants. I alhora també poder-les explicar, evidentment, no? De compartir aquestes dades. Vale. Quina diferència hi ha, pregunta la Lorena, entre dades obertes i publicitat activa? Dades obertes és publicitat activa. Aleshores, és una part de la publicitat activa, no? Forma part de tota aquesta informació que cal publicar d'acord a la llei de transparència. Per tant, és una part. Les dades obertes, en aquest cas, són, a part de no? Hi ha publicitat activa, pot ser altra informació que no siguin dades, no? Però les dades és una de les potes de la publicitat activa. Després també tenim una pregunta de la Mireia Cano que ens diu, en el cas de voler visualitzar dades, hi ha alguna eina que permeti comparar la mateixa dada en períodes diferents utilitzant mapes?
A nivell de mapes, una eina molt, molt rellevant és Carto. I permet comparar, doncs, diguéssim, dades en períodes diferents. Tot i així, Power BI també ho permet. És a dir, Power BI, si us hi fixeu, de fet, amb alguna de les reutilitzacions que us he ensenyat, permet, diguéssim, tenir com, imagineu-nos ara, no? una barra per moure del 2020 al 2023, on aquest mapa pugui canviar. Si entenc la pregunta, Power BI també ho permet. Per tant, seria una eina a explorar. La Maribel, no? També amb la línia de les visualitzacions, pregunta, hi ha algun programari en obert alternatiu al Power BI? Hi ha una eina que, de fet, la vaig veure amb algun mitjà digital, ara no us recordo quin era, però us ho puc buscar, i és Flourish. Flourish també és una eina que mostra, diguéssim, d'una forma molt visual les dades. Ara no sé si és, no tinc clar si és programari obert. Però ho podem mirar i a l'hora de passar-vos dos informació podem. Després també la Marta Santa Maria ens pregunta la visualització de dades és compatible amb la llei que regula l'accessibilitat? També pregunta molt rellevant perquè justament, clar, Power BI, clar, cal treballar-ho molt d'acord amb l'accessibilitat per poder permetre que, diguéssim, que totes les visualitzacions compleixin amb aquest criteri. S'ha treballat i ja hi ha, diguéssim, informació relacionada amb aquest aspecte. Clar, sempre tot ha d'estar molt, diguéssim, ha d'anar molt de la mà amb les notes metodològiques. Però tot i així, Power BI compleix amb aquest criteri. S'ha de tenir en compte a l'hora d'elaborar aquests visors. Però certament, Marta, l'accessibilitat és un punt molt rellevant a tenir en compte a l'hora de crear visualitzacions o històries de dades, és a dir, al moment d'explicar les dades. Així que, sense més, deixaríem la presentació aquí. Espero que us hagi sigut útil, us hagi sigut interessant i que tingueu moltes ganes d'explorar, continuar explorant dades obertes. Un anem també a contactar amb nosaltres. Us faig res, us mostro... Aquí, a nivell de resum molt, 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 molt ràpid, les dades generen coneixement per provocar, diguéssim, acció, solucions i optimitzar serveis. Aquí us deixo també el meu correu, per si em voleu escriure, qualsevol dubte, qüestió que no hagi quedat resolta, i també el correu de l'àrea de dades obertes, en cas de que us tingueu allò, informació, dades que, de la Generalitat que vulgueu obrir, ens podeu contactar a través d'aquest correu i també per qualsevol dubte que hagi pogut sortir. Així que res, espero que us hagi suposat interessant i seguim. Moltes gràcies.